Donar. Intenta-ho. Et sorprendrà. Comença amb coses xicotetes. Regala avui alguna cosa a qui t'encontres. Un bon somriure, dels de debò, unes paraules amables, un elogi, un bon desig, uns minuts del teu temps. Regala alguna cosa teua que no uses, encara que t'agrada. Alguna cosa teua que sí que uses, però de la que pots prescindir. Regala alguna cosa que t'agrada bastant tindre, que t'encanta, però que vols que l'altre tinga. I immediatament oblida-ho. És divertit, és bell, és bo, és alliberador. Fes-ho. Et sorprendrà.